Bueno, som Caogràfics, ell és el Cram, jo soc l'Owen, ens dediquem a pintar grafiti, i també ens dediquem professionalment a decorar persianes, interiors i tot tipus de murals. I una cosa que ens agrada de Barcelona és l'acceptació que té cada cop més la gent pel que fem, i el que menys ens agrada de Barcelona és la tolerància que ens imposa les noves ordenances cíviques, que són bastant dures amb nosaltres, concretament amb la feina que realitzem, que creiem que és de decoració i de restauració i que estem fent alguna cosa bo per a aquesta ciutat. I eso. I eso. Y no sé, algo que ¿Tienes que añadir algo? Pues vamos a añadir que ens agraden també, no sabria dir-te, lo internacional dels carrers de Barcelona, no? Pots fer alguna cosa en un carrer de Barcelona i després que es vegi a qualsevol altra part del món, i no ens agrada que estigui tot ple de turistes i que tot sigui car perquè es pensin que som turistes, no? Per exemple. Molt bé, gràcies.